Un dels efectes més importants de la crisi econòmica està sent un eixamplament de les desigualtats entre homes i dones. Un eixamplament de desigualtats que a més és profundament classista i que està creant situacions com que hi ha un retrocés en matèria d'igualtat salarial, en matèria laboral i en molts altres àmbits, també un repunt de la violència que hem de combatre. Per tant, nosaltres intentarem i exigirem a la Unió Europea que actuï amb un autèntic pla de xoc contra el creixement de les desigualtats entre homes i dones al conjunt de la Unió Europea, però no només això, sinó també volem polítiques actives de lluita contra les agressions dels drets de les dones, com la llei que ens vol imposar el Partit Popular a Espanya en matèria d'avortament, que suposa un autèntic atemptat a la llibertat, al dret al propi cos de les dones en el nostre país. Per tant, exigirem, com una mesura molt important, el desenvolupament d'una directiva de drets sexuals i reproductius que sigui aplicable a tota la Unió Europea i que blindi el dret de les dones al propi cos. I en segon lloc, d'una forma molt important també, la qüestió de la violència. Encara no tenim avui dia a Europa una directiva de lluita contra la violència de gènere. I aquesta és una gran mancança que tenim en el nostre continent i lluitarem també perquè això sigui endavant. Volem que les dones estiguin al centre de l'acció de la Comissió Europea i del Parlament Europeu en aquests propers 5 anys, perquè les desigualtats creixents són una realitat i necessitem fer front amb això d'una manera molt important.